Hola a tots, aquí serà 275 comentant i estic aquí al server amb uns amics meus del Minecraft i us volem ensenyar una cosa. Començo jo, en el primer lloc serà 275, col·loco la primera, en segon lloc Kick, Kick, col·loca l'altra, en tercer lloc la Damiesh, i en quart lloc en Molest. Ara va, una a cada punta per cantar la cançó. Jo em quedo aquest a la banda dreta. Vens aquí. Veniu. Darrere de l'estelada. Vale. 1, 2, 3. No volem ser una regió d'Espanya. Ocupats. Volem la independència. Volem països catalans. Vale, ara us ensenyarem la casa. Primer de tot la meva habitació i la d'en Quic. Anem tots. Anem. Aquesta és la meva habitació, el meu llit. Ara no puc dormir, bueno. El meu cofre, que tinc un pic de diamant i diamant, que ningú em robi res. Aquí hi ha la meva granja, algo raro, que estic acabant de... estic en obres. Calla, nano! Aquí hi ha una altra mina, però no us l'ensenyaré perquè si no es durarà massa el vídeo. Vale, anem a l'habitació d'en Molist i en Camps, que no hi és ara mateix. Sí, wow! L'estelada, hem de beneir. Cap aquí. Per aquí travessem el quadre i aquí hi ha el llit. Semblen maricons però no ho són, del mateix llit però no ho són. No ho som, Veus? Després travessem el... Bueno, aquí tenen una cosa, però tampoc ens entretindrem a veure-ho tot. Pugeu, on aneu? Bueno, va, No, jo em quedo aquí baix. ja que hi ha anat, ja podem anar-hi. Ai, què obro jo ara? Vale, aquí ho tenen quadres. Molt bonic, per cert. I dos caixes que tenen coses... Bones, espero que siguin bones. Vale, anem a l'habitació de la Damiesh. Pugem... Joder, jo em perdo per aquí, Vale. No! Estàs campejant, oi? Que raro jo campejant. Mai. I aquí a l'habitació de la Damiesh, amb el seu cofre, Aquí. un bolet té. Està bloquejat. Ja l'obro. Perquè ningú... A veure què hi té. 4 de diamant, un pot de lava, esmeralda, una espasa encantada, xuletas de cerdo, 64... Bueno, Ja l'he bloquejat. moltes coses. I finalment ensenyem l'última cosa. No, entra pel quadre. Pel quadre? Quin quadre? On vols anar? Pareu d'entrar, són normals. Entra pel quadre. Però on vols anar? Aquí, l'altre. Jo volia anar... La meva habitació. Jo volia ensenyar en LOL. Tu vine aquí, home. Vale. Entra, noi. Si trobo com entrar. Ara, home. No! Vale, ara. Ara per aquí. Que tu no està tancat, diu-me. No, ara t'hi quedes. No. Va, No. Vale, tirem per aquí. Baixem. Jo aquí encara no hi he anat, això m'ho podíeu haver dit abans. I ja, finalment, aquí si pots, fica aigua o lava, quedaria molt bé. És el que faré, però és que encara no tinc pressupost. El que ho he destruït, cabrons. Vale, va. I ara anem a ensenyar el LOL, que hem posat el LOL, però no és cap LOL. He posat jo, per cert. Calla. Vaig primer. Cursa! Jo primer. No! Perdoneu. Vale, i finalment, baixem el LOL, obrim la porta, ens trobem la Damies que ja estava campejant. Som una panera. I anem a la... Oh, quantes espelmes! Que no em puc moure, Fran. El trampolí! Com les antorxes? Té
jo em caic a l'aigua sense tirar-me, tio. Però mira el meu tric, mira el meu tric. I aquí hi ha el portal... Aquí tenim... Uou! Aquí tenim un portal a l'infern Mira jo, mira. que no va a l'infern, mireu. Es queda així tot el rato. Ja podem anar esperant que no passarà res. Vale. Deixa'm menjar que moriré. I això és tot. És la nostra casa. Espero que us hagi agradat. Despediu-vos, Molista, Dami i Kik. Adéu. Adeu.